Ara vindrà. Creu que la Carla juga amb aquest partit. Bé. Que tenim no gaire lluny. Sigue, bien, Lidia, sigue. Boyana. I ara fem un peron, ara m'hi posaré.
Bueno, potser hi era i no vas veure. ¡Vamos, Yana! ¡Bien, Yana! ¡Va, va, va! ¡Bien, Lidia! ¡Dale, Lidia! No, juga molt. ¡Bien, va, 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 va! ¡Bien! Bueno, m'he posat tots, va ser per poc. Ara, perquè al matí han tocat un parell.
Bueno, de moment aquí hi ha els... No, aquest any no. Crec que fa aquest sol igual que els 8, 9, va al cotxe a la piscina i llavors també s'ho finançava, s'ho finançava per 10 o 15 anys, vaig estudiar a la universitat, el que passa que llavors vaig finançar molt menys per pagar els interessos. Això m'ho pagava, no sé, crec que pagaven 5 euros. Això ja vindrà, ja no és de vegades hi ha ajuntaments que
serà d'ajudar tenim l'excusa bueno, total tema, diguem, i a la segona setmana que
Sí, sí. Venga, va. Acortar el tiempo. ¡Ay! ¡Qué lástima! ¡Bien, bien, bien, Carla! ¡Bien, Carla, bien! ¡Bien, Carla, bien, Carla! ¡Va, Noya, va!
Aquí estaba más cerca.
sí, cap problema. Necessites que sigui alguna cosa? Vale. Vale. Sí, si no passes mil, Ah, no, és el primer.
say hello, smile at them. Because there's some good folks out there trying to create and bring some joy to this world. Because that's what we need. We don't need no more missiles and shit.